estem vivint, i sobretot a partir de l'11 de setembre, ens obliga que hem de fer una anàlisi de la situació política i de la situació social del país radicalment diferent de la que haguéssim fet el dia 10 de setembre. L'11 de setembre en aquest país se produeix un tsunami, un canvi de la situació política, i tots plegats assumim la consciència col·lectiva de que tenim damunt de la taula, tenim a tocar la possibilitat d'aconseguir un somni que de ben segur molts ja hem sigut independentistes des que pràcticament hem nascut, però altres que no s'ho plantejaven i no s'ho consideraven obertament, sí que tothom tenia aquella sensació de dir, home, si algun dia ho poguéssim ser-ho, però això és molt difícil, això és una utopia. I a partir de l'11 de setembre em donem compte que l'utopia és continuar tal com estem. O si més no, l'utopia és creure que tenim futur si continuem tal com estem. I fa 20 anys aquells que somiàvem una Catalunya lliure, en un estat propi, doncs ens considerava com a utòpics, i avui en dia quan algú sent parlar al Navarro del PSC o de federalisme, doncs la gent se'l mira dient, encara en aquestes alçades, encara hi ha gent de bona fe que encara creu que pot hi haver una mínima capacitat de poder entendre's en la gent de Madrid. Els fets de l'11 de setembre, la manifestació de l'11 de setembre, genera un canvi brutal en aquest país i genera un canvi brutal extremadament positiu, perquè en la situació que hi ha a nivell econòmic, en la situació que hi ha al país de crisi, en la situació que hi ha a nivell social, que després ne parlaré una mica, que en aquests moments els catalans tinguessin la capacitat d'il·lusionar-nos, això és impagable. Si mirem una mica el nostre entorn, la situació econòmica no només ens afecta a nosaltres, afecta a mig món, però d'una forma molt especial al sud d'Europa. Tota Europa està en crisi, però el nord d'Europa, el centre d'Europa, estan passant la crisi d'una forma bastant més tranquil·la. En índex d'atur, que no superem els 15%, és al sud d'Europa, és a Grècia, és a Itàlia, és a Portugal, és a l'estat espanyol i també a Irlanda, on ens trobem en índex d'atur del 20, del 25, del 30, com en el cas de l'estat espanyol, tota la part sud de l'estat espanyol se troba en aquests moments en índex del 35% d'atur. A tots aquests territoris, tota aquesta situació de greu crisi econòmica s'està transformant en una frustració social impressionant. Manifestacions, aparició de partits antisistema, en contra del sistema econòmic, en contra del capitalisme, en contra de la situació política, i això ens ho trobem a tot arreu. A Madrid fa 15 dies se repetissin aquelles grans manifestacions que aquí vam tenir fa un any i mig en l'època del 15M. Aquí a Catalunya estem vivint un fenomen absolutament singular. Hem sigut capaços de transformar tota aquesta, o evitar aquesta frustració, que no vol dir malestar el tenim, tots tenim al nostre entorn gent que està a l'atur, autònoms que estan plegant, gent que no pot pagar la seva casa, tots ho tenim, per tant el malestar el tenim, però aquesta situació de frustració l'hem transformat en una certa il·lusió, en una certa expectativa i esperança de que la possibilitat de disposar d'un estat propi pot permetre-nos superar la crisi social, política i econòmica que tenim en aquests moments. De fet, des de l'11 de setembre cap aquí, als mitjans de comunicació no se'n parla de cap altra cosa. La campanya electoral que començarem la setmana que ve, tot i que sembla que faria 15 dies que estem en campanya, encara no l'hem començat, començarem la setmana que ve. La campanya electoral només se parlarà de les relacions entre Catalunya i Espanya, de les relacions de les possibilitats que té Catalunya d'esdevenir un estat independent, i el 90% del debat s'acabarà centrant si estàs a favor de la Catalunya independent, o estàs a favor de la Catalunya federal, o estàs a favor de la Catalunya autonòmica. Aquesta situació d'esperança d'entrada és positiva, i de cop hem arribat, la gran majoria de la població de Catalunya ja hem arribat en aquesta conclusió, a la conclusió de que l'única sortida possible en dignitat viable per al país és disposar de l'estat propi. Avui les enquestes parlen del 55% de la població que està a favor de l'estat propi i un 25% en contra, i l'altre 20% doncs encara se ho està pensant. Per tant, estem parlant de proporcions ja elevadíssimes que ens permeten, en el moment que convoquem un referèndum, de poder guanyar
moltíssima, una claritat molt, molt ampla, i de fet els resultats electorals que es preveuen per a les properes eleccions ens plantegen que més de dos terços dels diputats del Parlament de Catalunya també estaran i es posicionaran per l'estat propi. I d'alguna manera arribem com a col·lectiu a aquesta conclusió perquè portem 30 anys, com a mínim, provant-ho tot. S'ha intentat, durant els 23 anys de l'època del president Pujol, se va intentar aquell famós concepte de l'oasis català, que en definitiva l'oasis català significava nomen aio, una certa pau romana, els catalans anem pagant els impostos i a canvi intentem anar venent els nostres productes a Espanya i no fem gaire soroll, no sigui cosa que s'emprenyen i mos deixin de comprar. 23 anys que va ser un cicle, que les noves generacions pues, van entendre que ja s'havien esgotat, donem un pas als dos governs d'esquerres de les últimes legislatures, en les que, com bé recordareu, intentem fer segurament l'última gran aposta des de Catalunya d'intentar trobar el que se'n diu l'encaix entre Catalunya i Espanya, que és el nou Estatut d'Autonomia, un nou Estatut que arrenquem en moltíssima il·lusió a nivell de país el 2005 i que ràpidament el 2006 comencem a veure que les coses anaven maldades, que l'amigo federalista Zapatero pues, no era ni tan amigo ni tan federalista i que al final pues, mos ho va acabar trobant en aquella famosa sentència del Tribunal Constitucional el juliol del 2010 que acaba generant aquella primera gran manifestació. Durant aquests 30 anys, si algo podem avalar, i això és molt important, perquè ho haurem d'explicar a les Corts Internacionals i a Europa, el dia que anem a fer el pas, podem explicar que no serà perquè no ho han provat. Que provar-ho ho han provat tot, que hem intentat en infinitat d'ocasions de poder entendre-nos amb l'estat espanyol, de poder fer cabre les nostres necessitats, els nostres anhels com a país dins de l'estat espanyol i que no m'han pogut sortir. De fet, ara, aquests dos últims anys, el president Mas ha anat parlant molt del pacte fiscal com si fos una cosa innovadora, nova, però Catalunya ja n'ha fet 5 en els últims 30 anys de pacte fiscal i d'aquests 5 pactes fiscals que s'han acabat establint en el govern de l'Estat, ja siguem socialistes, ja siguem populars, al final sempre, tot i que els números semblaven que eren positius, al cap d'un any d'aplicar el nou pacte fiscal, els números sempre han acabat sent pitjors dels que teníem en antelació. Madrid, per una banda o per l'altra, sempre acaba incomplint allò que s'ha pactat i les condicions econòmiques en les que hem tingut des del govern de la Generalitat, de tots els colors, sempre han anat cada vegada de mal en pitjor. La causa d'això és el famós espoli fiscal, un famós espoli fiscal que l'any 92 Esquerra Republicana ja pregonàvem, denunciàvem i anàvem per tot el país explicant que era una campanya que vam començar l'any 92, quan l'Àngel Colom era secretari general, explicant que necessitàvem un concert econòmic com els bascos perquè l'espoli fiscal que estàvem patint ens acabava generant una debilitació molt important de la nostra capacitat productiva, del nostre estat de benestar. En aquell moment, quan ho denunciàvem, érem una opció molt minoritària, pràcticament se mos considerava com uns exagerats, que pràcticament ningú mos feia cas. Malauradament, després de molts d'anys, després de 20 anys, en aquests moments, a Catalunya, hasta els del PP, assumeixen que l'espoli fiscal que hi ha en aquests moments se tradueix en 16.000 milions d'euros. Això ve perquè al final el 2007 Zapatero publica les balances fiscals, que era un gran secret d'estat que tenia el govern de Madrid, les relacions entre el que paga cada comunitat autònoma i el que percep, i al final s'acaba fent públic que Catalunya tenim un espoli fiscal de 16.000 milions d'euros a l'any 2009, que són les últimes balances fiscals que s'han publicat. Segurament en aquests moments és una mica menys perquè els impostos que estem pagant són també menys, però al final acaba, en termes relatius acaba parlant-se del 8-9% del nostre producte interior brut. Això, perquè ens entenguéssim, significa que el 43% dels impostos que paguem a Catalunya, el 43% se'n van a Madrid i no mos retornen. Això, que és greu ja de per si, encara s'agreuja més pel fet que aquests diners que s'emporten de Catalunya, que se'n van a Madrid i no tornen, acaben anant, en el millor dels casos, a donar serveis a altres comunitats autònomes que aquí no ens podem permetre.
proves de serveis que donen les comunitats autònomes d'Andalusia, d'Extremadura, de Castella o de Galícia, que aquí no ens podem permetre, i la greujant és que ho fan en els nostres impostos, en els nostres diners. Això és el millor dels casos, i en el pitjor, aquests diners se dediquen a destinar-los a construir infraestructures faraòniques, com si fóssim el país més ric del món. Exemples de les infraestructures faraòniques que venen fent, suposo que tots les coneixeu, ja des de fa 30 anys que es venen desplegant, pagant-se per Europa i també per Catalunya, tot el que és la xarxa d'autovies, que suposo que si heu viatjat, tots heu viatjat per les Espanyes i t'hi trobes una xarxa d'autovies impressionants, que valen un dineral i que, per a que us feu una idea, durant l'última dècada se'n van construir 5.000 quilòmetres d'autovies a l'estat espanyol, 5.000 pagades pel govern de l'estat. D'estos 5.000, a Catalunya, zero. Pagada pel govern de l'estat, a Catalunya, durant l'última dècada, zero quilòmetres d'autovies. Algunes han fet des de la Generalitat, però pagades per Madrid, dels 5.000 a Catalunya, no m'ho ha tocat ni un, no s'equivoquen. Saben ben bé on se gasten els duros. El mateix en els AVEs, la xarxa d'AVEs que està desplegat a l'estat espanyol, està documentat i denunciat sistemàticament per una multitud d'analistes. Avui per avui, el 45% dels quilòmetres d'AVE de tota Europa, el 45%, estan a l'estat espanyol. Xina té una mica més de quilòmetres que Espanya, però el segon país de tot el món és Espanya i pràcticament la meitat dels AVEs que hi ha a Europa estan a l'estat espanyol. Això, al final, acaba representant unes infraestructures que són luxoses, que són faraòniques i que els americans no es poden permetre, i els germans no es poden permetre, però aquí, l'estat espanyol, pagant Catalunya, pagant Alemanya, se les van permetre i les van fent. Un últim exemple. Avui a l'estat espanyol hi ha 55 aeroports. 55 aeroports, mentre que a Alemanya n'hi ha 39. Alemanya té 3 vegades més producte interior brut que no pas Catalunya. A França n'hi ha 33, que tenen el doble de producte interior brut que no pas Catalunya. Aquesta dinàmica de l'estat espanyol d'anar fent grans inversions els ha portat a que en aquests moments ja surt per tota la premsa des de fa molt de temps, d'un moment a l'altre Espanya acabarà sent rescatada. Al final això del rescat és un eufemisme de la classe política, però que al final significa que no podran pagar els deutes, l'estat espanyol no podrà pagar els deutes i que al final hauran de vindre els alemans a pegar un cop de mà perquè Espanya surti del forat. Avui el deute que té l'estat espanyol se'n va als 660.000 milions d'euros, una xifra astronòmica, brutal. L'any passat se va liquidar en un 9,4% de dèficit del pressupost del 2011. La xifra no és important, el que és important és que estem pitjor que Grècia. El dèficit de l'estat espanyol és pitjor que el grec. I això portarà a que Espanya entrarà en un rescat, segurament s'esperaran a que passin les eleccions catalanes per no interferir-les, però acabaran sent rescatats pels alemans. Això és una dinàmica que Espanya ve fent des de tota la vida. Els castellans, els governants castellans, els reis castellans, des del segle XV, que acumulen el rècord d'haver fet en 14 ocasions l'estat fallida. I sempre s'ha produït per la mateixa situació. Van prendre projectes faraònics, van empenyar-se a Europa, al final no els poden acabar pagant. El segle XVI, el Felipe II, suposo que us sona, us recordareu, va tirar endavant l'armada invencible, se'n va anar a fer la guerra contra els anglesos, va fer una flota impressionant, pagant els europeus, se'n va a la guerra, perd la guerra, perd la flota, i els deutes allà es van quedar. Espanya va haver de fer fallida, no va poder fer front als deutes. Això s'ha anat reproduint en 14 ocasions, també quan s'arriba al segle XIX, s'ha començat a fer el desplegament de la xarxa de ferrocarrils, la primera tram de ferrocarril el fem els catalans, a l'entorn de Mataró, pagant els empresaris catalans, com sempre ens toca fer a Catalunya, i després Madrid, des de Isabel II, que en aquell moment regnava, va dir, bueno, financiarem i subvencionarem el desplegament dels ferrocarrils pel conjunt de l'Estat, van acabar fent fallida, van ser ruïnosos, una cosa molt similar a la d'avui dels AVEs, i Isabel II va haver de fer fallida en 2 ocasions perquè no va poder tornar els préstecs. Per tant, la situació que vivim en aquests moments és cíclica.
Espanya ha anat fent-ho en multitud d'ocasions, d'anar desplegant projectes absolutament faraònics que després no han pogut pagar i que han hagut d'entrar en ser rescatats. Per tant, estem en una situació molt similar. Torno una miqueta a l'espoli, perquè d'alguna manera és l'element que explica perquè avui Catalunya està com està econòmicament i també explica de perquè Catalunya estem farts ja d'estar dins de l'estat espanyol. L'espoli, tot i que algú es pensa que el va inventar l'Aznar, l'espoli fiscal no el va inventar l'Aznar, l'espoli fiscal ve des del 1716, però que tots recordeu, la guerra que perdem els catalans contra els castellans i surt en aquell moment el rei de turno i aplica el decret de la nova planta. El decret de la nova planta és famós i tothom l'estudia perquè es prohibís la llengua catalana. El primer que fem, que fan quan se perd la guerra, es prohibir la llengua catalana. És una mania persecutòria que porten arrossegant els castellans des del primer moment. Però dins del decret de la nova planta hi ha una altra part que no és tan coneguda, que és que comencen a cobrar les contribucions. I les contribucions doncs, no, a Espanya no es pagaven, ni a Catalunya, per dret de conquista, vostè va pagar un impost especial. A partir del 1716 se comença un espoli fiscal que ha anat creixent al llarg dels segles, fins a la situació que tenim en aquests moments, que, per fer-ho així breu, sabeu que l'any 86 entrem a la Unió Europea, de l'any 86 cap aquí, Alemanya, França, Anglaterra, ha anat enviant molts de diners a Espanya, en forma de subvencions, de PACs, de FEOBES, de FEDERS, de diverses línies de finançament. Tots els diners que tots els europeus junts han enviat a Espanya des de l'any 86 cap aquí són una tercera part dels que van enviar els catalans durant el mateix període. De 86 aquí, nosaltres hem enviat tres vegades més que tots els europeus junts. Si els francesos n'estan farts d'enviar diners a Espanya, imagineu-vos com hauríem d'estar un altre. Tot això, al final, acaba donant el missatge de... I avui, la majoria de catalans tenim la sensació que tenim pressa. I això del tenim pressa és una frase de l'Oliver Barrera, però que avui la compartim la majoria. I tenim pressa perquè en aquesta situació d'espoli, Catalunya cada vegada s'encula més, se'n va més cap al clot. Tenim tots la sensació de que Espanya se'n va fer punyetes, no tenen solució, no poden tornar els seus deutes, i això ens arrossegarà als catalans i, per tant, tots comencem a tenir la sensació que com més ràpidament trenquem el lligam amb l'estat espanyol, més facilitat podrem sortir de la situació de crisi econòmica que patim en aquests moments. I tenim pressa també perquè això de l'espoli no és només una entelèquia que afecta el govern de la Generalitat i és cosa dels polítics o és cosa dels governants. Això després s'acaba traduint en que tenim 840.000 aturats avui a Catalunya. 840.000 aturats vol dir que estarem en un milió d'aturats al nostre país, que estem en un 22,5%, que tot i que els convergents, quan fa dos anys van entrar a governar, van dir que en el govern dels millors en dos anys ho baixaria la meitat, en dos anys que ha sigut duplicar-lo, més que baixar-lo la meitat, l'han acabat incrementant en uns quants punts percentuals. I això és moltíssima gent que en aquests moments s'ho està passant molt malament al nostre país. Només el 2011 a Catalunya han tancat 100.000 empreses, autònoms i empreses menudes, també alguna de gran. Estem perdent la nostra força. Sabeu que Catalunya, si en algo hem sigut bons, és la nostra xarxa d'empreses, de petites empreses, d'empreses menudes, i l'estem perdent. Ens estem descapitalitzant com a conseqüència d'aquesta situació econòmica. En el que portem de crisis ja s'aproxima a 70.000 famílies que han perdut casa seva. Que van fer la hipoteca, no han pogut tornar al préstec i que han perdut casa seva. Que una família perdi casa seva és segurament el més dramàtic que pot passar avui en dia. Hi ha prop de 300.000 persones que ja no reben cap tipus de prestació. Se'ls va estar ben a l'atur, se'ls va acabar l'atur, per tant estem entrant en una situació que ja és absolutament insuportable des de totes les perspectives. I la sensació i la informació que tenim és de que si tallem en aquesta situació d'espoli fiscal i podem disposar dels recursos que paguem els catalans i les catalanes, no tenim per què patir la crisi econòmica d'aquesta manera. Estaríem en crisi, tampoc hem de fer demagogia i no hem de dir coses que no són, però estaríem en crisi igual com estan els alemanys, patint índexs d'atur raonables,
en situacions complicades, però no catastròfiques com les que estem vivint en aquests moments al nostre país. I no hi ha res pitjor que ser-ne conscients de que tenim la possibilitat a les nostres mans d'evitar que Catalunya tingui, i els catalans i les catalanes, les famílies i les persones estiguen patint el que s'està patint i no poder-ho fer. Això des d'Esquerra Republicana, des de fa 81 anys, des que el president Macià va proclamar la República Catalana l'any 31, que el nostre somni és poder arribar a fer este pas, de poder aconseguir fer l'estat propi. A nosaltres ens agrada parlar clar, no emboliquem la troca, que a vegades això segurament és de les coses que pitjor es fa en l'àmbit de la política. Ens agrada parlar clar, volem ser un estat d'Europa independent, ni millor ni pitjor que els altres, igualet que Dinamarca o que França, les mateixes competències. Sovint hi ha qui diu que el món actual s'ha d'anar cap a la interdependència, cap a... està molt bé, igualets com Dinamarca, per entendre-nos, igualets com que França, les mateixes competències, tantes i tan poques que els altres. Sovint, aquestes últimes setmanes, doncs, des de certs partits, va fent llançant missatges que al final no acabes entenent què és el que volen dir. Sembla que més de proclamar la independència volen proclamar la interdependència i que ens volen acabar venen allò de Puerto Rico per llebre. I, bueno, això de Puerto Rico ja cola, o Baviera, ja mos és suficient. Per Esquerra Republicana tindrem els defectes que tindrem, com tothom, però ens agrada parlar clar, dir les coses clares, el nostre objectiu és tenir un estat propi. I a més, també ens agrada dir que aquest estat propi que volem, no volem que molt faci a la dreta. Volem estats al món, n'hi ha de tot tipus. Hi ha l'estat americà, que com segurament sabeu, perquè surt cada dia a les pel·lícules que tots mirem, o a les sèries americanes, és un estat concebut de forma liberal, on l'estat del benestar és molt reduït. És el model de referència de les polítiques de dretes, que en bona mesura s'han aplicat tant per part de Convergència i Unió com per part del Partit Popular durant aquests últims anys tant a Catalunya com a l'estat espanyol. Als Estats Units, doncs, que ho sabeu, no hi ha seguretat social pública, tot és privat, no hi ha, si quedes a l'atur, no tens prestació, i en aquests moments hi ha 50 milions de persones pobres, i pobres als Estats Units significa que no tenen seguretat social, si es queden malalts tirats a la cuneta, no tenen l'educació pagada. El concepte de pobres que tenim aquí no té res a veure amb el que hi ha als Estats Units. Aquí ets pobre i tens l'escola pagada, tens el metge pagat, tens alguna prestació, als Estats Units no. Si ets pobre vol dir que no tens on caure mort. 50 milions de persones en aquests moments en esta situació als Estats Units. El model nostre és un model socialment avançat, és un model